Collons, és que és molt bo aquest tio. Aquest tio és d'aquells actors que no actuen, no, perquè són de veritat. Eduard Fernández. Eduard Fernández, molt bé. Escolta, que estic aquí, eh? Ai, collons! És veritat. Què tal? Perdona. Segons com és l'obra veig que no em pot ajudar, dic, bueno, l'únic que puc fer és dir, bueno, senyors, m'he oblidat, torno cap a dintre i ja tornarem a començar, no? I en aquell moment, de veritat, aquell dia, vaig dir, obro la boca per dir el que sigui. Vaig obrir la boca i jo em vaig veure com des de darrere dir les paraules que havia de dir. No és una cosa rara, però és molt raro. És raro. Però és francament la veritat que em va passar això. I vaig sentir que sortien les paraules que havien de sortir. Caram. Doncs saps què passa? Que no és que no confiï en tu, saps? Però després, si entreguem premis i tal, i et quedes en blanc, quedaràs fatal, saps? Aleshores, si et sembla, assagem una mica tot això d'allò. Mira, tu ves cap allà. Jo te crido, tu fas... Ui, que t'emportes la cadira o què, també? Un moment. Ara. Però bueno... No, que ara torno. No, sí, ara ha de tornar. Aquest any, doncs, comptem amb una mirada molt especial. La mirada d'Eduard Fernández. Amb tots vostès, Eduard Fernández. Què, Eduard? T'has quedat en blanc? M'he quedat en blanc. Estàs molt emocionat. Estic molt emocionat. Bueno, espero que me'l donguin. Dic, a veure si me'l donen. Doncs va, vinga. Demanem la presència a aquest escenari de la il·lustríssima alcaldessa de Mollerussa, Teresa Ginestà. És maco. Normalment són molt lletjos. Aquest és molt maco, francament.